Compromís, una de les qüestions que va aportar a la política valenciana, destacadament, és trencar el guió. Vam trencar el guió quan fa 15 anys érem dels únics partits que criticàvem el creixement urbanístic descontrolat. Quan demanàvem el corredor mediterrani, quan parlàvem del canvi climàtic fa més de 10 anys, i la dreta valenciana i espanyola negaven aquesta realitat. Trenquem el guió quan, per exemple, critiquem la proliferació de grans espais comercials, quan defensem les ciutats amables per a les persones i no per als cotxes. Trenquem el guió quan, per exemple, ens enfrontem a una ampliació del port de València antinatural. Vam trencar el guió l'any 2015 a la Diputació d'Alacant, oposant-nos radicalment al que havia passat tota la vida. No ens vam deixar comprar per dues subvencions per als nostres pobles. I vàrem dur una tasca jurídica i política d'altura contra el clientelisme. Crec que no vam seguir el guió quan vam recolzar a Ciudadanos en el plenari d'aprovació del Pla d'Obres contra l'existència d'ajudes nominatives en aquest pla. Crec que van trencar el guió i trenca el guió si mira el portaveu de Ciudadanos i li dic que l'acció jurídica i política de Compromís ha sigut important per aconseguir-ho, però la presència de Ciudadanos en aquesta casa també. Crec que trenca el guió si li dic al president de la Diputació que l'enfocament de diàleg i de donar-nos com a mínim un temps per a poder estudiar el pressupost ha sigut encertat. I d'això va la cosa avui, bàsicament, de trencar el guió, perquè avui trenquem el guió, perquè el que és més fàcil per a Compromís era vindre i dir que votem en contra perquè no està el fons de cooperació, si ho portem fent des de fa 4 anys. Que votem en contra perquè no estan moltes coses dels que ens agradaria que estigueren, o que hi ha algunes coses que tenen noms i cognoms, per això no recolzem el pressupost, sinó que ens abstenim. Finalment ens abstindrem a canvi d'un compromís que s'ha traduït en un decàleg en qüestions concretes i en declaracions d'intencions. Compromís.